Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3, l'últim de la temporada. I avui ho farem amb un convidat de primer ordre, el cap gros de l'any 2014, que no és la Mariona. Mariona, què ha passat? És en Salvador Cardús, el nostre sociòleg i també escriptor, que des del passat divendres de Festa Major doncs, ja ha començat a ampliar la família de capgrossos. Per tant, avui més que un entre 3 serà un entre 4. Entre 4. Comencem? Capgros, podem començar? Som-hi. Doncs vinga, som-hi. Saludem ja el nostre convidat en aquest darrer Entre 3 de la temporada, com dèiem, Salvador Cardús. Benvingut a l'Entre 3. Moltes gràcies. Sempre demanem al nostre convidat que ens porti un objecte, però en aquesta ocasió l'hem segrestat nosaltres, l'equip de l'Entre 3. Desvetllem l'enigma que ja circulava per les xarxes des d'aquest dematí. Hem segrestat l'objecte, que és el capgros de Festa Major de l'any 2014, però sí que el que demanarem és que facis una valoració quan veus l'objecte, justament. Home, impressiona veure't a tu mateix. No dic que ja no m'impressioni veure'm al mirall a vegades, sobretot al matí primera hora, però sí, impressiona veure la figura, primera perquè és molt exacta i perquè sí que m'hi veig, sóc jo, segur, no crec que hi hagi gaires errors. Fins i tot es porta les ulleres brutes, que és una cosa que sempre... Que també és molt propi del meu cas, perquè amb el guix de les pissarres i això sempre se t'acaba enganxant totes les ulleres, aquell polsim. I fa com impressió veure't estabilitzat, és a dir, això ara quedarà fixa, no sé si el retoquen, no sé si... perquè no li podran treure cabell, no. ni el podran posar més arrugues, i jo m'aniré fent vell i el cap gros quedarà així. Bueno, d'aquí 4 o 5 anys podrem fer comparacions. Farem aquesta valoració. Te'l van deixar col·locar? Has entrat dins del teu cap gros? No sé si vols dir que m'hi cabria el meu cap, home, sí. Que ja és bastant gros. De cap gros ja a cap gros. Gros. No sé si de cap gros a cap gros hi cabria. Jo crec que sí. Però bé, en definitiva, com dèiem, avui el cap gros l'hem segrestat, el tornarem i el recuperarem, però també demanem als convidats que triïn el color d'aquest plató. Quin color has escollit i per què? He escollit aquest color lila o tirant a malva, perquè home, és un dels colors que identifica la ciutat. És un color, diríem, que alhora és contingut i és viu, és a dir, és una mena de doble, diríem, no és un vermell, no és cridaner, però alhora tampoc és un color apagat, és un color, és fantàstic, és el punt exacte. Ara sí, doncs, Quico, entrem. Si et sembla, comencem una mica repassant breument, perquè ens estaríem mitja hora, si no, però una mica la seva trajectòria. Salvador Cardús i Ros, que és nascut a Terrassa el 12 de juny de l'any 54. Exacte. És a dir, aniversari rodó acabat de fer, eh? Això és veritat. Sociòleg i doctor en Ciències Econòmiques, membre de l'Institut d'Estudis Catalans i també del Consell Assessor per la Transició Nacional. Té una dotzena de llibres publicats i ha participat en diverses obres col·lectives i també té diversos premis, amb els quals ara s'afegeix aquest. Salvador, ara parlàvem del cap gros, però anem a divendres, en aquests actes d'obertura d'inici de la Festa Major, quan la guapa surt amb el cap gros destapat, tu ja estaves entre els 12 candidats, per cert, tenim aquí l'altre, la Mariona, un altre. El moment aquell, com vius tu els moments previs, aquells 30 segons previs, i el moment aquell que ja t'hi veus, com ho vas viure, això? Primera no sabia què passaria, perquè a mi ningú m'havia assegurat si seria jo o no. Em van dir que primer que érem candidats, després m'havien demanat que hi fos, que em van dir que hi seríem tots els candidats, per tant hi anava pensant que hi havia una certa possibilitat, però la certesa no la tenia. I per tant hi vas pensant a veure què, diguem, què pot passar. També, diguem, com que en el fons sí que et fa il·lusió també mirant de cuidar, de curar-te amb salut, és a dir, home, no, tampoc ara si no ho ets no passa res, és a dir, allò, ara no tinguis un disgust, no? Però em vaig posar per allà entremig del públic, perquè estava ple de gent, pensava, no sé, no gairebé costava arribar-hi,
i no vaig veure, quan el van destapar, no vaig veure la cara, és a dir, perquè en aquells moments, jo no sé, que tenia una geganta amb un cul de geganta immens al davant i no em podia veure, però vaig sentir pels micros que sí que era jo, llavors em vaig anar acostant i em va venir a rebre per acabar-me d'acostar cap allà al Marc Galí i vaig veure que efectivament era jo. El fet de que coincidíssiu amb samarreta negra és una casualitat? Home, sí, pura casualitat. Primera, perquè el mateix Jordi Grau em va dir que havien estat, que tenien 3 o 4 i que a última hora em van triar una, la negra, per casualitat. I jo, la veritat és que també just abans de sortir de casa, allò, com que havia estat a casa durant el dia, em vaig canviar i allò que poso una camisa, podia haver anat amb una camisa blanca o amb el polo negre, i vaig agafar el polo negre i va resultar que anava amb texans, polo negre, exacte. Algú deia, home, això és que estava preparat. No, no, pura casualitat. T'ha permès el fet de ser capdidat i capgròs viure la festa major des d'una altra perspectiva, d'una altra manera? Home, sí, la veus diferent. Primer que t'hi veus, i això és molt, fa que t'ho miris d'una altra manera, no? Que et busquis dins de la festa major. Sí, jo no sóc molt de festes en general, ni de festes majors en particular, ho he de dir la veritat, no m'agraden aquestes grans concentracions, i no sóc d'anar a escoltar la Xenoa, per dir-ho així. Vaig a 3-4 coses que m'interessen, o un concert de l'Orquestra Terrassa 48, per exemple, gairebé cada any mirem d'anar-hi, alguna cosa de jazz, algun acte d'aquests de cultura popular, però sí que aquest any tot el que ha sigut el protocol de cultura tradicional i popular no me l'he perdut. Tu ets analista polític, una mica la situació política, etcètera, després en parlarem. Però aviam, quan un és candidat promet de tot. Sí. I aquí tenim memòria. Estàs de sort perquè no hem pogut recuperar les imatges, però tu el dia de la festa de la presentació, la Mariona en aquest testimoni, vas prometre que si eres escollit per capgròs pujaries al balcó de l'Ajuntament amb els 34 capgrossos per proclamar la República Catalana. Ara és el moment de fer-ho realitat. Com serà això? Jo vaig dir que si les coses no anaven com havien d'anar... Començaran matisos, eh? No, però que s'expliqui. Jo tinc els papers, sé el que vaig llegir, ja m'ho tornaré a mirar, perquè naturalment ho hauré de complir. Però sí que vaig dir que si no ens deixaven anar a votar, si no podíem fer el que hem de fer, que és exercir el nostre dret a decidir, emprendríem alguna mena d'acció als capgrossos col·lectivament. Els he de convèncer, vaig dir que els intentaria convèncer-los, no sé, alguns ho veig clar, en Jaume Cabré segur que m'acompanyarà, no ho sé, el Matraca, no sé exactament si també és independentista o no, però en fi, ja me n'ocuparé. Continuem parlant ja per acabar d'aquest bloc de festa major, a punt d'acabar, justament demà amb els focs artificials, les habaneres, el ron cremat. Què n'opines del model de festa major de Terrassa? Creus que realment la nostra identitat, la nostra cultura hi queda reflectida? Ui, és una qüestió llarga aquesta, i no tenim ni temps ni és el moment per fer-ho a fons. A mi sempre em sembla que hi ha un excés de cultura d'aquesta que en podríem dir comercial. Jo no sé si és necessari buscar aquesta massivitat d'uns espectacles que ja tenen els seus espais propis, que no sé si els hem encara de promoure més. I en canvi, per contra, els elements aquests més distintius, més identificatius del que és la ciutat, segurament necessitarien un reconeixement més ampli. És veritat que ja no hi cabem més gent a la plaça Vella ni en el Raval, però això potser hauria de fer pensar de quina manera es fes més extensiu, perquè sí que és veritat que això és molt important, que uns quants ho vivim molt de prop, però hi ha molta gent que queda fora i que no sé fins a quin punt, si anéssim per tot Terrassa, coneixerien exactament aquests elements d'identificació. Aquí potser faria falta una mica més d'imaginació. Canviem de terç, deixem per uns moments la festa major. Anem un moment rapidet, passem ràpid per aquí, pel camp de la sociologia, per la teva etapa com a degà de la facultat i també com a professor de sociologia. Una mica aquesta vessant de professor, què t'aporta? Home, de fet, és la meva feina. Primer m'aporto un sou a final de mes, que no és poca cosa, perquè tot el de mes és música celestial. Jo treballo a la universitat, hi dedico moltes hores, faig els meus cursos, m'agrada molt fer classes, molt,
M'agrada menys l'estructura universitària, que ha quedat molt encarcarada, que jo crec que en aquests moments és de les institucions més conservadores que tenim al país, i que li costa més modificar i acomodar-se als nous temps. Això li pot portar problemes greus en els propers anys, però en canvi l'activitat docent és la que més m'agrada, i fer de sociòleg, hem de dedicar-me a la sociologia també en els àmbits més de recerca, que moltes vegades són els menys coneguts. Jo sempre dic que de l'única cosa que entenc no em puc parlar, perquè ningú em convida a parlar del que entenc. Jo sóc professor d'epistemologia de fa 30 anys i ningú m'ha demanat mai una conferència sobre el que jo poc o molt entenc, del que és la meva activitat principal, no? El que és el meu interès principal. Però això em permet també, estant a la universitat, a part de fer classes, doncs fer recerques, poder col·laborar i amb equips de recerca, fer coses. Estic treballant en temes d'identitat, que m'interessa molt, i espero els propers mesos tenir escrit alguna cosa una mica substancial. És la meva activitat principal. Doncs permeten que et preguntin d'aquesta recerca que hi ets, aquesta identitat. Com s'ha de definir aquesta identitat? Lligada una mica també amb els nacionalismes, no? Perquè a vegades utilitzem les paraules de manera molt global, sí, però potser estaria bé especificar-les de cara als espectadors. Sí, generalment la idea que tenim d'identitat, diguem, la primera impressió que en tenim és que la identitat conforma alguna cosa substantiva de nosaltres mateixos, i jo estic i tinc intenció d'explicar que és exactament el contrari. És a dir, que la identitat és, de fet, l'aspecte més superficial, més epidèrmic de nosaltres mateixos. És a dir, és l'aspecte més canviant. No és veritat que siguem nosaltres sempre els mateixos. Jo no sóc el jove que era quan tenia 14 anys, ni quan en tenia 18, ni tan sols sóc la persona que era quan en tenia 40 o 50. Nosaltres ens anem acomodant a l'entorn. No és el mateix ser pare d'unes criatures de 2 o 3 anys que ser pare de criatures o de joves de 37 o de 35 anys o de 32, no? No és el mateix ser un vell professor de la universitat que ser un professor que acaba d'entrar. És a dir, la nostra identitat, de fet, és com la pell, que és la part del cos que més es renova, més ràpidament es renova, amb totes les cèl·lules que van canviant molt ràpidament. I és la part, diguem, és la seva funció principal no és definir el que som per tota la vida d'una manera rígida, sinó que el que busca la identitat és el reconeixement, el ser identificats. També és allò que ens serveix per amagar el que no volem ser. És a dir, la identitat no només serveix per dir què som, sinó que sobretot serveix per estalviar-nos de dir el que no volem que se sàpiga o el que ni nosaltres sabem. Mm-hmm. Per exemple, jo sempre poso l'exemple quan tu fas un viatge a l'estranger, sí, diuen, vostè, què és? Si tu dius soc espanyol, et diuen, ah, sí, no fan cap més pregunta. Això vol dir que és que saben qui ets tu o que és un espanyol? De cap de les maneres, deuen pensar que és algú que va a agradar els toros, que balla flamenco, coses així, però et deixen tranquil. És a dir, és una identitat que et serveix per estar còmode. Sí. Si tu dius soc català, ja hi som. Has de donar explicacions, ja. Has de donar explicacions. Clar, i això és molt incòmode, perquè la identitat no serveix per donar explicacions, serveix per no haver-ne de donar. Clar. És a dir, quan tu dius... Jo quan vaig començar a estudiar sociologia, a la meva mare li preguntaven, i què fa el teu fill? No? I ella deia, estudia sociologia, i tothom deia, què és sociologia? Llavors la mare m'havia de dir, però i què és la sociologia? I jo deia, encara no ho sé. És a dir, teníem un problema. Com que això s'ho feia dins d'econòmiques, tu digues que estudio econòmiques i ningú et farà cap més pregunta. Això volia dir que la gent sabia que era un economista? No, però un economista no ha de donar explicacions. La identitat és també una estratègia, un mecanisme de relació que serveix per no haver de donar massa explicacions, a vegades de coses que tampoc sabríem com explicar-les. La identitat, que serà segurament el títol del text que escriuré, del llibre que escriuré, es dirà la identitat és una pell. I la idea se'm va ocórrer quan vaig fer el pròleg del llibre dels nostres dos grans experts a la ciutat en temes de pell, diguem, els doctors Grimal. Que em van demanar el pròleg amb un llibre que es deia Salvem la pell, i llegint les seves explicacions sobre el que és la pell i el paper de la pell, com a element de contacte, com a frontera, com a element d'identificació, se'm va ocórrer, diguem,
que efectivament jo ja feia temps que hi buscava la solució, però se'm va ocórrer que aquesta era la manera. Perdona l'explicació, perdona l'explicació llarga, però és clar, és que m'has posat allò... T'ho he posat, oi? El dit en allò que més m'interessa en aquest moment. Salvador, seguim parlant, i ara fem, justament parlant de nacionalismes, perquè el Salvador, tenim el privilegi de tenir nosaltres, Salvador Cardús, un dels membres d'aquest Consell Assessor per la Transició Nacional, que precisament ha d'assessorar el govern català per tal de poder arribar a assolir la plena sobirania. Salvador, el procés, com el vius des de dins? Mira, realment ha estat apassionant, però ara fa més d'un any que ja estem en aquest Consell, amb un treball constant i molt intens. En els temps, en els períodes normals, amb una reunió setmanal llarga de gairebé 4 hores i amb treballs constants, amb documents, ara en aquests períodes amb més intensitat, 2 reunions setmanals de més de 4 hores, probablement algun dia sencer. He après moltes coses, ha sigut un moment d'aprofundir molt en tot el que és aquests processos que tenen dimensions que jo confesso que no coneixia, més vinculats amb el dret internacional, amb la politologia, que no són estrictament la meva expertesa, per tant he après molt, però aquest conèixer la més gran complexitat, en lloc d'espantar-me, he de dir que ha produït en la meva percepció de la realitat un efecte exactament al contrari. És a dir, ara estic segur que és més fàcil del que ens pensem. És a dir, que tenim més capacitat per fer-ho, que el procés és més fàcil del que ens imaginem, que tenim moltes més possibilitats d'arribar al final, que sabem com fer-ho i que, a més, ho podrem fer. En realitat, totes les dificultats que tenim no provenen de nosaltres mateixos, sinó que són les dificultats que ens puguin posar des de fora. Si no fos perquè algú té ganes de fer la traveta, aconseguir l'independència en una societat, en un món global com és el nostre, és que pràcticament no hauria de canviar gran cosa. És a dir, canviaria la capacitat de gestió de la riquesa que produeix el propi país, que no és poca cosa, però pel demés, aquí seguiríem fent cotxes com es fan, seguiríem fent televisió com es fa, seguiríem anant a les universitats com anem. En què hauria de canviar? Doncs pràcticament en res. Podríem viatjar per tot arreu com fem ara. És a dir, en realitat, excepte aquesta qüestió de la pròpia gestió de la riquesa que produïm, tot el demés no presenta les dificultats que només fa 30 o 40 anys hauria pogut representar. Per tant, si anem a l'estranger i ens diuen què som, si diem catalans, ala sí, hem d'aconseguir aquest sí, poder, no? Exactament, ens estalviarem fins i tot problemes, haver de donar explicacions. No, jo crec que quan ho aconseguirem, que serà aviat i bé, durant uns anys no només el país prosperarà d'una manera que encara fins i tot és a vegades difícil d'imaginar, perquè jo crec que tindrà un efecte multiplicador, sinó que estic segur que durant els propers 10 o 15 anys vindrà gent de tot el món a veure què ha passat, a entendre què ha passat. Jo mateix m'hi penso dedicar perquè no entenc exactament per què ens n'hem sortit, per què som on som, però haurem d'estudiar a fons, perquè serà un cas molt excepcional, un cas inèdit que demanarà un estudi aprofundit de com es va produir tot aquest procés, aquest desvetllament i, a més, amb la rapidesa amb què s'ha produït. Ara deies aviat, i bé, això vol dir que hi haurà consultes, és a dir, el full de ruta en principi no té per què no seguir-se tal com s'està explicant? A veure, la consulta no és l'objectiu, l'objectiu és la independència. Llavors, la consulta seria un bon instrument per seguir avançant. Si al final, no per culpa nostra, sinó perquè algú ho impedeix d'una manera realment coactiva, no es pogués fer la consulta, de fet, el pols l'hauríem guanyat igualment, perquè haurien hagut de ser ells els que haurien prohibit. La prohibició del dret a decidir ja és una victòria. Ja és una victòria, ja posa davant del món, els ulls del món i dels mateixos catalans, que no es pot o que no ens deixen exercir un dret democràtic com és el dret a decidir. I per tant segur que tindrà conseqüències molt importants, accelerarà el procés, generarà moltes més adhesions i haurem de buscar una via alternativa, haurem d'esquivar aquest obstacle per seguir pujant amunt, però diem que no es fes, jo encara compto que es farà, no se m'acut, home, s'ha de ser molt bruto per parar això, però en fi, si ho fossin,
Escolta'm, no hi ha cap problema, diguem, això no para res, al contrari, a mi més aviat em fa por que no sigui com posar un obstacle al mig d'un riu i que això no faci que es desbordi, perquè aniria bé que el procés seguís sent molt ordenat fins al final. Per tant, haurem de demanar a tothom que si ens posen una pedra al mig del riu, busquem una llera alternativa que vés a saber si no ens portarà més ràpidament cap al final. Està clar que aquí el que hi ha és un conflicte d'interessos. Per uns, sí. Primer ve la democràcia abans que la legalitat, i pels altres, sí. Primer ve la legalitat abans que la democràcia. Des d'Europa i des de fora, això es mira així com un ja us ho fareu, no és cosa nostra. Això, algun dia o altre, s'ha d'acabar. És a dir, algú des de dalt ha de, d'una altra entitat superior, ha de vetllar i dir, no, senyors, primer ve la democràcia. Jo crec que no ho... que diuen que és un afer intern perquè no els queda més remei, però ells saben que no és un afer intern, que avui dia un procés d'aquests en un món global no és un procés intern. I quan Espanya diu, o algun espanyol o algun ministre diu, us quedareu a la galàxia, perduts a la galàxia, això no és una amenaça als catalans, això és una amenaça a l'estabilitat europea. Si els catalans ens féssim fora d'Europa, és que el que trontolla és Europa. Fixeu-vos l'esforç que ha fet Europa per intentar que no es perdés Grècia, que és un país més petit i amb un PIB molt més reduït que el nostre. És que si nosaltres ens n'anem a fora, aquí hi ha una pila d'empreses multinacionals, alemanyes, americanes, que tindrien uns problemes enormes. És que el món no ho deixarà que passi això. És a dir, no és veritat que passin de nosaltres. El que passa és que les formes de la diplomàcia internacional obliguen a dir, escolti'm, mirin d'arreglar-ho entre vostès perquè nosaltres ara no ens hi podem posar. Però el dia que això representi algun problema per als interessos internacionals, a fe de Déu que intervindran de manera oberta o de manera discreta, si no és que no ho han fet a hores d'ara. Ah, però deixa'm dir una cosa, ara estem una mica a dalt de tot en el tema consciència nacional. Sí. Això pot ser que arribem a un pic i comencem a caure? Que la gent es comenci a desanimar? No ho sé veure. És a dir, tinc un amic que em deia un dia, deia, no sé si els catalans ho sabrem fer bé, però Espanya no ens fallarà mai. I en aquest sentit Espanya no ens està fallant. Diem en el sentit de no deixar que això... es rebaixi la pulsió, la consciència de la necessitat de marxar. És a dir, quan una setmana et diuen, ni que ara ho hagin arreglat, que dels beneficis del port de Barcelona la meitat se'ls han d'emportar la competència, o quan, en fi, és que és constant, diem, cada dos dies hi ha una norma, una nova decisió que perjudica el benestar dels catalans, la veritat és que no ens deixen, no hi ha treva, diguem, i no hi ha encara cap prova de que realment ens estiguem, diguem, estiguem perdent el nervi, el tremp. Jo crec que això no passarà. Jo crec que no passarà. Esperem que no. Entrem a la recta final, això vol dir que ens queden un parell de minutets. Parlem com a membre de l'Institut d'Estudis Catalans des del 2009. Quina és la tasca que hi fas, que s'hi fa, en definitiva? A veure, l'Institut d'Estudis Catalans és una institució clàssica, per entendre'ns, per fer servir un terme respectuós, de gent gran, jo soc dels joves, diguem, de l'Institut d'Estudis Catalans, imagineu-vos si no és de gent gran, que hauria de tenir un paper probablement més decisiu en el país a l'hora d'orientar, d'aconsellar, de guiar el que ha de ser el treball en el camp de la recerca, tant en les ciències, diguem, naturals, en la història, en el cas... Té un paper molt important en el cas de la llengua, aquí sí que és una institució viva, en les altres hauríem de fer un paper més de consellers. No? L'Institut d'Estudis Catalans té una activitat, diríem, que és la pròpia de totes les acadèmies de tot el món, una
una activitat més cerimonial, fa una mica de recerca, excepte en llengua, en llengua sí. Treballa molt. Les altres seccions són seccions més discretes, n'hi ha 5, jo sóc de la de Ciències Jurídiques i Socials, ens reunim cada mes, fem unes sessions acadèmiques, discutim, es fa alguna investigació, es publiquen llibres, revistes, es publica una revista que es tradueixen articles que han sortit en revistes de ciències socials en català, es publiquen en anglès perquè tot el món les pugui llegir, els millors articles que es fan aquí. Hi ha una colla d'activitats, diguem. Tota manera, diguem, també amb temps podríem discutir, podríem ser una mica crítics amb l'institució i, diguem, i esperar o desitjar que tingués una mica, una certa capacitat també de renovació. Ho veurem de deixar aquí. Salvador, volíem parlar també sobre la teva etapa al Diari Avui, per analitzar el periodisme, també en aquest projecte que estàs. Ara és l'hora per una mica conciliar els horaris. Això és molt important, això, els horaris. Si ens dius la web, ho mirarem, que la gent que ho miri. Sí, www.reformahoraria.cat. Reformahoraria.cat. Perquè és qüestió de posar els horaris a l'hora, d'aprofitar aquest moment de canvi a tot el país. Això tenim 3 anys, ja n'hem gastat mig, però d'aquí 3 anys també puc assegurar que tindrem horaris europeus de Catalunya. Segur que sí. Molt bé, Salvador Cardús, doncs aviam si és veritat. Sí. Molt d'optimisme avui. Esperem millor, és que s'ha d'anar per aquest camí. La pell i la identitat passen per l'optimisme, suposo. Exacte, Salvador Cardús, els dos, moltes gràcies per ser aquí en aquest darrer entretres de la temporada, Mariona. Exacte. Haguéssim pogut tenir aquí, però no. És un honor tenir en Salvador Cardús i haver estat candidat en el seu any. Sempre podré dir que... A veure si l'any que ve tu seus aquí i jo em deixeu seure aquí a l'altra banda. Si fos el cas, ho fem. Per cert, que un dels operadors de càmera, el Xavier Figueira, ha estat candidat i el realitzador, Cesc Morera, ha estat candidat. O sigui que tenim una bona cantera aquí també. Perfecte. Salvador, moltes gràcies, que acabem de passar una bona festa major i fins aviat. Gràcies a vosaltres. Ho deixem aquí, donem pas ja a l'estiu, aquestes vacances, i vaja, els diem que moltíssimes gràcies per haver estat aquesta temporada amb nosaltres, escoltant els nostres convidats i les nostres preguntes a dues bandes. Molt bé, moltes gràcies per seguir-nos i fins ben aviat. Adéu-siau. Bon estiu, adéu-siau.